Els primers 7 estudiants de quart curs del grau d'infermeria de la Universitat de Lleida ja han començat la seva formació a l'Alt Pirineu i Aran. Després de l'acte de benvinguda que van rebre a mitjans de mes, els alumnes ja han entrat en matèria. Aquest és el primer cop que estudiants universitaris realitzaran un curs acadèmic sense d'infermeria a la regió sanitària de l'Alt Pirineu i Aran. De moment, la valoració que en fan és positiva. Sí, la veritat que bastant bé, perquè ens ho han organitzat bastant bé, ens han ofert allotjament, tot ens està bastant coordinat, llavors no ha sigut un impacte tan gran. Sempre m'ha agradat la muntanya, conèixer una mica més els Pirineus catalans, i ja que tinc la possibilitat, doncs l'aprofito. A banda dels alumnes, la creació d'aquesta oferta formativa al Pirineu també ha estat ben rebuda pels professionals sanitaris del territori, ja que alguns s'han convertit en formadors i ara són professors associats de la UDL. És una oportunitat per a la professió d'infermeria. Molt, va molt lligada amb la docència i el poder tenir l'oportunitat de poder fer docència aquí, al nostre territori, on treballem, on vivim i que a més ens agrada, és perfecte, és una gran oportunitat. I esperem que tingui futur perquè pugui haver més professionals que es puguin apuntar, que els agradi la docència i puguin seguir fent això. L'alumnat cursarà tot el quart curs, tant la teoria com les pràctiques clíniques al Pirineu. S'impartirà un primer semestre a DREM, on cursaran una assignatura optativa i les pràctiques clíniques. El segon semestre el dedicaran a una segona optativa i a les pràctiques clíniques en els diferents centres assistencials de la regió sanitària. A més, durant tot el curs hauran de desenvolupar el treball de final de grau. Pel que fa a les pràctiques clíniques, els alumnes passaran per diferents serveis assistencials com els CAP, unitats quirúrgiques, unitats d'urgències i emergències, unitats de salut mental, serveis especials i centres residencials de gent gran.